Catalans, catalanes, productors de valeriana... Perdoneu, Després de l'angoixa que varen passar ahir al Barça-Madrid, tot costa més d'aixecar. Xista. Bé, objectiu acomplert. Seguim vius a la Copa i hem eliminat el Madrid. Però compte a partir d'ara, perquè els més febles poden ser els més perillosos. Si el Mirandés arriba a la final, podria guanyar el Barça com el PSC podria tornar a guanyar-nos unes eleccions. Perdó, ara m'he flipat. Sigui com sigui, avui toca aparcar l'eufòria i posar-se a treballar. El més urgent, presentar un decret llei al Parlament perquè Pinto només jugui a la Copa Catalunya. I si pot ser, amb un altre equip. Que per patir ja en tenim prou amb la crisi i amb la justícia espanyola, escolta'm. Tot el camps és un clam, sóc el no culpable. Visca, sóc innocent! O com diria la PM, celebrau Paco! El que faltava. Escolta'm, qui t'ha donat permís per interrompre el meu monòleg sobre el 2-2? Però què dius 2-2? Va ser un 5-4. Visca el jurat popular! Es diu jurat popular perquè tots juren votar el PP, no? Ells han reconegut l'evidència. Vaig caure accidentalment en un traje. Escolta'm, com a mínim no siguis tan cutre de copiar les excuses del capità del Costa Concòrdia. I què faràs si les copio, Denunciar-me? Va, denuncia'm. Va! Apa, catalanets, aneu a fer la mà. Jo me'n vaig a celebrar que estic net. Vinga, nois, mos anem de festa. Us convido a una ronda de vestits. Com et vegin els dos jurats... Però si és amb ells que me'n vaig de festa. Vinga, nois! Tot el camps és un clam. S'ha de reconèixer que la cançó està ben trobada. Que entri careta.